Bona nit, són les 8. El jutjat d'instrucció número 1 de Berga va decretar divendres llibertat provisional sense fiança pel presumpte agressor de la ganivetada al carrer Mossènuc dimecres passat. Com a mesures cautelars, li han posat un ordre d'allunyament de 500 metres amb la víctima i prohibició de comunicar-s'hi. La Fideuà Popular oferta per l'Ajuntament d'Arenys de Mar va ser la gran protagonista d'ahir a la Fira de Sant Josep de Gironella. El poble costaner va tornar així l'intercanvi gastronòmic iniciat amb la Perla mesos enrere quan es van portar 300 racions de blat de moro escairat a la Fira d'Arenys. En plana cultural, els castellers de Berga van firmar ahir una magnífica actuació a la Fira de Sant Josep. Els blaus van descarregar un 3 de 7, un 4 de 7 i un 5 de 6 en la primera actuació de l'any. La colla va compartir plaça amb els Segals d'Osona, els quals van tancar la seva actuació amb una espectacular pila de 5. En esports, Alba Cardona i Adrià Noguera s'imposen a la primera edició de la Portal Atac Short Track disputada dissabte a la tarda al Passeig de la Pau de Berga. La proposta inclosa dins el paraigües de la Primavera Ciclista al Berguedà va ser molt concorreguda i es van poder gaudir de moments únics, on més de 50 ciclistes superaven els obstacles que presentava el circuit. I diumenge, Raül Castelló, del furor ICB Cycling Club, i Anna Canals, dels Amics del Ciclisme Lillet, van fer les primeres posicions a la recuperada cronoescalada popular a Caral. Els organitzadors anuncien que la proposta es tornarà a repetir l'any vinent. És dilluns, dia 18 de març, i aquests són els titulars que encapçalen la primera edició de l'informatiu d'aquesta setmana, però també tenim altres temes que us expliquem els propers minuts. Un dia més, comencem. Bona nit. El presumpte agressor de la ganivetada del passat dimecres a Berga va sortir divendres en llibertat provisional sense càrrecs. La jutgessa instructora del cas s'hi va decretar ordre d'allunyament de la víctima com a mesura cautelar, a més de prohibir que s'hi comuniqui per qualsevol mitjà. Divendres a la tarda va sortir amb llibertat condicional sense fiança el presumpte autor de la ganivetada dimecres passat a Berga. Els fets van passar al carrer Mossènuc en el marc d'una baralla entre dos homes durant la qual un dels dos va atacar l'altre amb un ganivet provocant-li ferides greus. El presumpte atacant va ser detingut per la policia local poc després i dijous va passar a disposició judicial. El jutjat d'instrucció número 1 de Berga es va fer càrrec de la investigació i va decretar divendres llibertat provisional sense fiança pel presumpte agressor, un home de 31 anys veí de Berga. Tant ell com la víctima van declarar que estaven sota els efectes de les drogues en el moment de la baralla dimecres a la tarda. La jutgessa instructora sí va decretar mesures cautelars a l'espera de judici. El presumpte agressor no podrà acostar-se a menys de 500 metres de la víctima en virtut de l'ordre d'allunyament imposada, ni tampoc comunicar-se amb ell per qualsevol mitjà. Quan arribi el judici, el presumpte agressor haurà de fer front al càrrec de delicte de lesions greus. Paral·lelament, la víctima de la ganivetada va ser donada d'alta de l'hospital, on va ingressar dimecres amb ferides de caràcter menys greu. Temperatures primaverals ahir a la Fira de Sant Josep de Gironella. El certamen va gaudir de molta afluència de públic al llarg de tot el matí. Entitats, establiments i concessionaris de cotxes van mostrar les seves novetats. Enguany, però, el protagonisme va ser per la Fideuà Popular organitzada per l'Ajuntament d'Arenys de Mar. L'acció forma part d'un intercanvi gastronòmic amb Gironella i va ser la sensació de la fira. L'Avinguda Catalunya de Gironella va acollir ahir l'edició d'enguany de la Fira de Sant Josep, un dels certàmens multisectorials més importants del Berguedà i el segon després de la Fira de Serrateix el passat dia 3. Molt vinculada al món del motor, la mostra de vehicles acostuma a ser el centre de les mirades dels visitants a la fira. No van faltar ni les novetats del mercat ni les grans marques, però sí hi va haver més presència d'automòbils d'ocasió que en altres edicions. Vinculat també al motor, la clàssica trobada de vehicles antics a la plaça Pi i Margall va tornar a atraure les mirades del públic de la fira. Però enguany l'estrella del certamen va ser la Fideuà de Marisc, preparada per l'Ajuntament d'Arenys de Mar,
obrint així la fira a la gastronomia. De fet, la presència d'aquest municipi costaner era l'agraïment d'Arenys a les 300 racions de blat de moro escairat que Gironella va repartir a la fira celebrada a Arenys la passada tardor. Això del tast és una iniciativa que hem tingut aquest any. Resulta que estem agermanats amb Arenys així gastronòmicament. Nosaltres hi vam anar al mes d'octubre a Arenys, també a una fira, i nosaltres vam portar també unes 300 racions de blat de moro escairat, que és el típic d'aquí Gironella. I llavors doncs, ell avui ens han fet l'intercanvi, han vingut gent, elaboradors i paradistes d'Arenys, i també ens han portat aquesta magnífica fideuà de marisc d'Arenys, que n'hem repartit 300 reaccions en un moment, vull dir, han marxat, està boníssima. Els responsables del tast de la fideuà van ser els membres del Club de Pesca Mar Esport d'Arenys de Mar, una entitat sense ànim de lucre que difon l'art de la pesca de costa i d'embarcació i que també organitza menjars populars i activitats socials al seu municipi. Estem acostumats a fer aquestes i de més grans, i no només fideuàs. Podem fer arrossos, podem fer sèpia amb pèsols, podem fer peix amb suc. Vam fer calamars amb botifarra negra i patates, vam fer un estofat a Arenys de calamars, botifarra negra amb patates i un suquet. Va quedar boníssim. Bueno, estem acostumats una mica ja amb aquesta paella. Ja fa 20 anys que portem aquesta paella a sobre. Les 300 racions es van repartir ràpidament entre la gent que feia cua a l'estand d'Arenys i, sens dubte, va ser la gran estrella de diumenge. La fira també hi va haver espais per les entitats i els comerços de la vila. En total, una vintena d'estands i centenars de persones que van omplir totes les propostes de la fira. Molta afluència de gent, molt bo, molt bo. Estic molt content i estem molt contents des de l'Ajuntament i els comerciants d'aquí de Gironella. Fa goig de veure aquesta diada i bé, repetir-ho cada any. És la primera de la comarca i aquí anem. A totes, un any més, a Gironella. A la tarda, l'espectacle itinerant La Gran Família, a càrrec de la companyia Fabonito, van ser els encarregats d'animar l'espai firal amb els seus artefactes gegantins. La Fira de Sant Josep de Gironella també va viure l'inici de la temporada castellera al Berguedà. Els castellers de Berga i els segals d'Osona van compartir plaça i van protagonitzar una gran diada. Totes dues colles van sortir a mesurar forces i a provar-se en la primera exhibició de l'any. Els castellers de Berga i els segals d'Osona van protagonitzar ahir la primera jornada castellera de la temporada al Berguedà, a la Fira de Sant Josep de Gironella. Els blaus tornaven així a començar el curs a la Perla, plaça talismà pels de Berga. L'arrencada va ser molt positiva, van obrir plaça amb dos pilars de 4 i van descarregar amb fermesa un 3 de 7 en primera ronda, un 4 de 7 a la segona i un 5 de 6 a la tercera. Van tancar actuació amb dos pilars de 4. Els responsables de la colla es mostraven satisfets perquè havien assolit els objectius de pujar castells de 7 i foguejar la canalla. Hem començat amb dos castells de 7, que era l'objectiu, amb un castell de 6 ample que ens serveix per fer rodatge canalla. Hem començat a estrenar alguns nens que és el primer castell que fan, com la Sofi, que la tenim aquí, que ha estrenat de cotxadora. I bé, comencem la temporada forts i amb bon volum de gent. Els caps de colla van aprofitar la diada per posar a prova els castellers de cara a una temporada llarga, amb un objectiu molt clar, ser el concurs de castells de Tarragona. Tenim d'ara fins a l'estiu poder fer bones diades i castells de 7 i mig i algun de 8 si ens arriba per poder arribar al concurs en bona forma i això, i classificats. Llavors també l'objectiu de l'any, de la temporada, és fer actuacions molt fortes, no només a Berga, com tenim l'1 de maig, tenim 4 fuets, l'aniversari, a final d'any tenim la diada del Xai Betriu, sinó també fer diades potents a tota la comarca i voltants, com és l'actuació que fem la següent a Navàs, aquesta d'avui de Gironella, anem a Begat, també és un dia que ens plantegem una diada bastant gran, anem a actuar a Vilada per primer cop, em sembla, o no, recuperem Vilada. També Vilada, i això, fer molta comarca i agafar amb gruix de gent de la comarca per baixar llavors a Tarragona, això, que és el gran objectiu de la temporada aquest any. Els segals d'Osona, l'altra colla participant de la diada d'ahir a Gironella, també van sortir molt forts, amb 3 pilars de 4 per obrir plaça. A la primera ronda van descarregar un 3 de 7, a la segona un 4 de 7 i un 5 de 6 a la tercera. Van acabar la seva actuació amb un espectacular pilar de 5 i amb la vista posada a la diada del Mercat del Ram de Vic de la setmana entrant. La previsió que tenim, jo crec que anirem una mica sobre la marxa, ja veurem com va. És un any de canvis, amb molts poms nous, amb canvis una mica tot arreu. Estem siguent molta gent a l'assaig, això és bo, però ja anirem veient els castells que van arribant mica en mica.
La Diada Castellera es va completar amb el taller casteller que els de Berga van oferir a infants i adolescents a la fira, un taller molt concorregut i que serveix per difondre els castells i captar nous membres per la colla. La propera actuació pels castellers de Berga serà el dia 14 d'abril a la Fira de Primavera de Navàs. I obrim ara Plana Esportiva. Cap de setmana frenètic al voltant de les bicicletes. Dissabte a la tarda, el Passeig de la Pau de Berga va acollir la primera edició de la Portal Atac Short Track, una competició de bicicletes amb un circuit marcat i protagonitzat per alguns obstacles com troncs o palets. Com era d'esperar, el públic va respondre a l'esdeveniment i va estar animant els corredors durant les més de 3 hores que es van allargar les curses. El Club Esquí del Berguedà i totes les persones organitzadores de la Portal Atac, la cursa de bici retro que tanca l'estiu a la ciutat de Berga, va superar amb escreix les previsions inicials en aquesta competició esportiva pionera a la ciutat. Es tractava de la Portal Atac Short Track, una prova on a través de rondes eliminatòries els més de 50 ciclistes havien de travessar un circuit marcat pels jardins del Passeig de la Pau amb diferents obstacles. Per exemple, aquesta passarel·la de palets amb troncs de grans dimensions, els salts de la rampa o bé les ziga-zagues entremig dels arbres. Tot i ser una prova pilot, els organitzadors estaven feliços per la bona resposta del públic. Des de 4:15 de la tarda, el circuit del Passeig de la Pau no va deixar d'acollir a persones que volien gaudir d'aquest espectacle ciclista. Primer de tot, donar les gràcies. Ha sigut una primera edició de la Portal Atac Short Track on estem molt contents per tota la rebuda, tota la gent que ha vingut. També agrair molt als ciclistes que han col·laborat a poder fer possible aquest espectacle. I res, ho valorem molt positivament, esperem que sigui la primera de moltes. I també animar les següents edicions a les noies, que hem de defensar més el nostre paper en aquesta disciplina. Bueno, perquè ara mateix el ciclisme està en un punt bo i també perquè saben que quan portem el Portal Atac davant és assegurem la festa, el bon ambient, l'esportivitat i el bon ambient entre tothom. D'entre totes les rondes i els diferents mataderos, el podi en categoria femenina va ser per Alba Cardona, seguida per Leire Rodríguez i Yolanda Pereira. En categoria masculina, Adrià Nogueras s'imposava en primera posició, Guillem Solanes en segona i Ricard Calmet tancava el podi. Tots els corredors van gaudir de la proposta i alguns fins i tot van patir alguna caiguda per la dificultat d'alguns punts del circuit. L'ambient es palpava entre els espectadors que podien veure el pas dels participants entremig del circuit. Es va instal·lar també una food truck al Passeig de la Pau que no va parar de servir beguda i menjar a tots aquells que tenien gana o set. L'activitat vinculada al calendari de la primavera ciclista al Berguedà va deixar molt bon gust de boca entre veïns de la ciutat que ja esperen l'autèntica Porta a l'Atac que enguany arribarà el dissabte 7 de setembre. I no deixem les bicicletes perquè la recuperada cronoescalada popular a Caral va arribar ahir diumenge i l'any vinent continuarà després dels bons resultats assolits, segons van explicar els seus organitzadors. Unes 200 persones van fer-la, el que va representar tenir totes les places disponibles cobertes en una pujada que no es feia des de l'any 2009. Al final, tothom content i premis en diverses categories en una matinal de ciclisme a Berga per escalfar motors per l'arribada de la volta d'aquest dissabte. Unes 200 persones de totes les edats van prendre la sortida de la recuperada escalada popular a Caral, que no s'havia fet des de l'any 2009 i que el Club Esquí Berguedà, conjuntament amb els Mountain Runners i l'Ajuntament de Berga, va tornar a proposar amb totes les inscripcions cobertes, ja que només es disposaven de 200 dispositius de cronometratge. Puntualment, a les 11 del matí, es donava la sortida neutralitzada des de la plaça de la Creu en direcció per la Ronda Moreta fins a la plaça Viladomat, on estava situada la sortida oficial. Allà els millors se situaven ja a les primeres posicions. Es pujava tot seguit per la zona de l'hospital per passar per la cabana, agafar la carretera de Sant Llorenç de Morunys i el trencant de Caral fins a la zona del pàrquing de vehicles. Una pujada amb un total de 7 quilòmetres i amb un desnivell de 420 metres. Ràpidament, Raül Castelló i Jordi Massaguer, a més de Xavi Roca, van situar-se a les primeres posicions i van pujar a un bon ritme. En dones, Anna Casals va destacar-se a les primeres pujades. Tot i això, la seguien a pocs metres Clàudia Sabata i Cati Martínez. En arribar a la línia de meta, al costat del santuari,
Les primeres posicions no van variar gaire i Raül Castelló, un corredor d'Esplugues, que per primera vegada pujava a Caral, s'emportava la primera posició de l'escalada amb un temps de 17 minuts 24 segons. Molt bé, una pujada molt maca, per mi inèdita, no havia pujat mai. I res, espectacular, un dia molt maco, la gent supersimpàtica, l'organització fantàstica i l'avituallament increïble, molt bé, fantàstic. Anna Casals, dels Amics del Ciclisme Lillet, arribava en primera posició de la categoria de dones fent un temps de 22 minuts i 17 segons. Bé, ha sigut una cursa dura, però bueno, m'ha fet molta il·lusió perquè era una cursa aquí a Caral, més després de tants anys bueno, que no es feia, bueno, més que res em feia molta il·lusió participar-hi. I res, ha sigut dura, però bueno, ja és el que ja ho sabíem, que seria dura, donar-ho tot i ja està, ara ja està. Què us ha semblat l'ambient que hi havia aquí? Molt maco, hi havia molt ambientill, molta gent animant i la veritat és que fa il·lusió, sí, perquè bueno, per aquí ja venim sovint, però clar, que també animin, llavors fa que encara donguis una mica més. Cal destacar el gran nombre de gent que va animar les persones participants, també el caire festiu que va agafar la proposta amb pares i mares que van pujar amb els seus fills. L'organització va preveure aquest fet i va repartir trofeus també entre les persones classificades en les primeres posicions de les categories sub-18, tant en masculí com en femení. Una vegada recollides les primeres impressions, l'organització anuncia que l'escalada popular a Caral tindrà continuïtat. Sí, la veritat és que ha estat un èxit. Ens pensem que seria una cursa més aviat popular, no? Que seria amb poqueta gent. I no ens esperàvem aquest boom que hi ha hagut ni tampoc l'ambient que hem trobat avui, no només de participants, sinó de gent que estava animant al llarg de tota la pujada. La gran pregunta que es fa a tothom és si això tindrà continuïtat, si la fareu l'any que ve. Mira, just hem arribat aquí i hem parlat amb el Teti, que ha sigut l'impulsor de tot això, i el primer que hem dit, això està aquí ja per quedar-se. Així que segurament sí, si no passa res, l'any que ve el club seguirà apostant per això. L'alcalde de Berga i també diversos regidors de l'Ajuntament van posar-se al mallot i van pujar a la bicicleta. Ivan Sánchez va fer la pujada en 39 minuts 10 segons. Aleix Serra ho va fer en 31 minuts 51 segons i el regidor de l'oposició, Ferran Aymeric, va fer-ho amb uns meritoris 25 minuts 37 segons. Tot i que la pujada era cronometrada, la majoria de les persones inscrites van agafar-ho com una matinal de lleure i de passeig, aprofitant també el bon temps que feia a Berga ahir al matí. Televisió del Berguedà us oferirà un ampli resum de l'escalada popular a Caral en la seva programació habitual. I encara més bicicletes, us expliquem que aquest migdia s'ha donat el tret de sortida a la Volta a Catalunya. L'edició 103 es disputarà entre els dies 18 i 24 de març amb un recorregut molt exigent de 7 etapes, entre les quals hi ha la Reina, que arribarà aquest dissabte al Berguedà, amb sortida des de la capital i arribada al Santuari de Caral. El doble vencedor del Tour de França, Tadej Pogačar, lidera una participació estel·lar amb noms com Sepkus, Egan Bernal, Geraint Thomas o Simon Yates, que lluitaran pel triomf de la prova UCI World Tour catalana. Una Volta a Catalunya que ha arrencat avui i que al llarg de tota la setmana serà protagonista també. Des d'aquí us en anirem informant. Nosaltres ho deixem aquí per avui, tot seguit la previsió meteorològica i després nou capítol de la Patxanga, la tertúlia esportiva del Berguedà, amb Oriol Riba i Joel Fernández. La podrem veure ara després de la pausa per la publicitat. Gràcies per la seva atenció i confiança. Els esperem demà a l'hora de sempre. Bona nit!